Avui, dia de Sant Jordi, el lògic és comprar llibres, no vendre'ls, però aquí es poden fer totes dues coses. Mercedes a Ruiz Rit, els clients es converteixen en proveïdors. Sí, exactament. Per exemple, un client que passava d'un pis de 600 metres quadrats a un pis de 200 metres quadrats i que tenia una col·lecció de llibres de ciència-ficció però enorme. I llavors això ens ha donat una secció de ciència-ficció importantíssima. És interessant perquè va fluctuant, no? En un sentit o en l'altre. Està bé, a mi personalment m'agrada molt. No? Quins requisits han de tenir els llibres que us porten els clients per passar a formar part del fons de Ruiz Rit? Abasteu totes les temàtiques? Procurem que els llibres siguin llibres que estan en bon estat i llavors ens interessen sobretot la novel·la, els llibres més comercials, d'autoajuda, biografies, també ens interessa història i després els llibres de gènere, ciència-ficció, romàntica, policiacos. Bueno, hi ha una cosa que no agafem, són les enciclopèdies, els diccionaris i després també els llibres que regalen els diaris. El negoci de les llibreries de segona mà no és nou, però què us diferencia de la resta d'establiments que venen llibres ja utilitzats? Clar, d'entrada us definiu com una llibreria low cost. Perquè un llibre costa 3 euros, dos costen 5 euros i si compres més de 5 llibres costen 2 euros cada un. Qualsevol tipus de llibres, butxaca o tapadura. Són llibres a partir dels anys 70-80. Són llibres relativament recents, no som llibreries antiquàries, no treballem el llibre de valor. Tractem el llibre vell com si fos nou. O sigui, el classifiquem per seccions, per ordre alfabètic d'autors, els netegem i procurem que estiguin en el millor estat possible. I després també li hem donat un quadre de llibreria nova. Les estanteries, les llums, tot l'aspecte de la llibreria. Dones compte que és una llibreria de segona mà quan entres, no abans. A d'altres països, estic pensant en França, per exemple, el mercat de llibres de segona mà és molt més actiu que a casa nostra. Per què creus que ens costa tant incorporar-lo? Jo mateixa, quan viatjo a França, per exemple, hi ha una cadena de llibreries de segona mà japonesa, que es diu Bookoff, que és una meravella, m'agrada moltíssim i ens hem inspirat en moltes coses, no, d'ella. Potser és una qüestió cultural, perquè la majoria de llibreries de segona mà són llibreries antiquàries. A França, a la Divergent, és que ho barregen. Tenen una etiqueta especial per als llibres de segona mà i estan col·locats al costat dels llibres nous. Aquí això no es fa, però que ara amb la crisi bueno, tenim potser més necessitat de trobar coses a millor preu. El que també us fa diferents és que vosaltres sou llibreters des de fa molt de temps. Mercedes, tu ets responsable també de la llibreria Baibars. Com és que heu vist en l'obertura d'una llibreria low cost com aquesta una manera de complementar el negoci? Pues nosaltres a Baibars treballem el llibre d'idiomes i de cultura, sobretot el món àrab i els llibres en francès. Llavors volien apropar-nos una mica pel centre, portar la part àrab cap al centre, però amb la crisi es van dir que això no podria funcionar ara mateix. I finalment es van donar compte que el llibre de segona mà amb aquest concepte no existia i que potser era una molt bona idea. I en dos mesos doncs, vàrem trobar el local i vàrem obrir la llibreria. Realment estem molt contents perquè en aquest mes que portem a la llibreria hi ha molt bona acollida i realment penso que era una necessitat, no?, que hi havia. En un futur proper, Ruiz Rit té previst també organitzar activitats relacionades amb els llibres de segona mà, com per exemple tallers de restauració de llibres o trobades amb autors de títols que ja no són una novetat.